Hola, molt bona tarda. Front Comú al Vallès per evitar l'anunciat tancament de Delphi a finals d'any. 8 municipis del Vallès Occidental, entre els quals hi ha Terrassa, aposten per impulsar la segona reindustrialització de la comarca. Aquest dijous s'han trobat amb el comitè d'empresa per donar una resposta conjunta i coordinada. Us donem detalls de seguida, abans altres titulars. L'Ajuntament preveu estalviar aquest any 380.000 euros en la factura elèctrica gràcies a un nou model de contractació. Fins ara, el consistori pagava un preu fix per a tota l'electricitat que negociava la Generalitat. Fins al 6 de març se celebren unes noves jornades del Cigró Menut amb dues novetats. La primera és la combinació amb el bacallà, la segona que s'ha incorporat la tapa a banda dels menús. Terrassa i Sant Andreu afronten una final per aspirar al play-off. S'espera un gran ambient al Narcís Sala, ja que els dos clubs han regalat entrades als seus socis. Terrassa, conjuntament amb 7 municipis més de la comarca, s'uneixen per impulsar una segona reindustrialització del Vallès. Aquest dijous, els alcaldes s'han reunit a Sant Cugat amb el comitè d'empresa de Delphi. La companyia nord-americana ha anunciat que tancarà a finals d'any, deixant a l'atur a més de 500 treballadors. 8 municipis del Vallès Occidental, entre els quals Terrassa, aposten per impulsar la segona reindustrialització de la comarca, coordinar els serveis d'ocupació municipals i crear llocs de treball de qualitat. Aquest és el suport dels alcaldes de les 8 ciutats de la comarca al comitè d'empresa de Delphi, després que la companyia hagi anunciat el tancament a finals d'any del centre de Sant Cugat. Aquest dijous a la tarda, alcaldes i representants municipals s'han trobat a l'Ajuntament de Sant Cugat amb el comitè d'empresa de Delphi per donar una resposta conjunta i coordinada. Mentre el comitè d'empresa demana flexibilitat a Delphi amb els terminis per buscar una alternativa a les 700 famílies afectades, els alcaldes alerten que qualsevol deslocalització d'empresa no representa la requalificació per a d'altres usos del sòl alliberat. Que si Delphi ha tomado la decisión de irse de la planta de Sant Cugat, garantice un proyecto de reindustrialización que permita que otra empresa que quiera situarse en nuestro municipio pueda mantener la actividad industrial y el máximo número de puestos de trabajo. Y para ello solo pedimos tiempo. Tiempo a Delphi que sea flexible en los tiempos de traslado de producción hacia la planta de Rumanía para que permita que un proceso de reindustrialización que ya iniciamos en julio del año pasado. Donar suport a les demandes del comitè d'empresa en relació a que el procés de reindustrialització es generi o es faci amb l'objectiu de creació d'ocupació neta nova i mantenir el màxim llocs de treball possibles i llocs de treball dignes i de bona qualitat. Que ningú pensi que una deslocalització d'empresa significarà una requalificació de cap terreny industrial. L'aposta és perquè el Vallès sigui industrial i, per tant, si algú té l'expectativa que pel fet que deixi una activitat industrial en un municipi determinat, això obre la porta a possibles qualificacions o requalificacions urbanístiques, que se n'oblidi. L'empresa, que ha ampliat fins l'abril la recerca d'una alternativa industrial a la nau, diu que la planta santcugatenca és inviable econòmicament perquè no pot competir amb d'altres plantes de la multinacional. El comitè ratifica que es tracta d'una deslocalització de la producció a Romania, després de reiterats ajustos. L'Ajuntament de Sant Cugat promourà una reunió a quatre bandes amb la Generalitat. Delphi, amb més de 500 treballadors, es dedica a la fabricació de components per a l'automòbil. La setmana passada va anunciar el tancament de la planta de Sant Cugat per a finals d'any. En l'actualitat fabrica unes bombes d'injecció per a motors dièsel, sobretot per a la marca Mercedes. A finals del 2013, Delphi ja va presentar un expedient de regulació d'ocupació que va afectar 126 persones. Sota diferents noms, l'empresa del carrer Torrent d'en Xandri fa 54 anys que és a Sant Cugat i havia arribat a donar feina a 1.500 persones. El conseller d'Empresa i Coneixement, Jordi Baiget, ha rebut aquest dijous a la seu del Departament a Barcelona una delegació del govern municipal encapçalada per l'alcalde Jordi Ballart.
Durant la reunió, alcalde i conseller han expressat la necessitat de protegir el petit comerç, clau en el model comercial de Catalunya. Ballar ha expressat a Beget la seva preocupació per la proliferació de grans superfícies a Terrassa. Les obertures més recents, al setembre, han estat les del supermercat Esclat i la botiga Media Market, i aviat obrirà una zona comercial al sector Montserrat. Finalment, Ballar i Beget confien que es trobarà una solució a l'anunci de tancament de la planta de Delphi a Sant Cugat i que es mantindran els llocs de treball dels seus empleats. A més de l'alcalde, han assistit a la reunió els tinents d'alcalde Miquel Samper i Amadeu Aguado. Continuem en clau econòmica. L'Ajuntament preveu estalviar aquest any 380.000 euros en la factura elèctrica. Aquest canvi és possible gràcies a un nou model de contractació. Fins ara l'Ajuntament pagava un preu fix per a tota l'electricitat amb unes condicions que no negociava el consistori, sinó la Generalitat. L'Ajuntament de Terrassa preveu estalviar aquest any més de 380.000 euros en factura elèctrica i la gran majoria de l'electricitat que consumirà, un 91%, provindrà de fonts renovables. Aquest canvi en la gestió del consum és possible gràcies a un nou model de contractació. Fins ara, l'Ajuntament pagava un preu fix per a tota l'electricitat amb unes condicions que no negociava el consistori, sinó la Generalitat. Ara és l'Ajuntament qui posa les condicions a una part de la factura. Posa a la venda 10 paquets, en funció del tipus d'equipament o servei consumidor, i cada un d'ells s'ha tret a concurs per separat. Tres empreses són les que han comprat els 10 paquets. La majoria de l'energia, un 65%, s'ha contractat a un preu variable en funció de l'oferta i la demanda, i la resta a un preu fix. Establir les condicions permet, doncs, estalviar més de 380.000 euros. És un 17% de la part variable del cost de la factura elèctrica, que fins ara se situava en els 2,3 milions d'euros. La resta de la factura són 2,5 milions fixes. A més, ara l'Ajuntament pot triar l'origen de l'electricitat. Un 91% serà de fonts renovables. La peça clau en la millora del consum ha estat el nou sistema d'informació energètica que permet monitoritzar els 82 edificis municipals que més energia consumeixen. L'Ajuntament s'ha mostrat satisfet perquè considera que suposa una presa de control en relació amb les companyies elèctriques. Mitjans de comunicació públics de qualitat, oberts als ciutadans de Terrassa i despolititzats. Així creu Ciutadans que haurien de ser els mitjans públics de la ciutat. I així ho portarà al ple d'aquest mes de febrer a través d'una moció. El grup municipal de Ciutadans presentarà al ple de febrer una proposta de resolució sobre els mitjans de comunicació públics. La formació política vol que siguin de qualitat, oberts a la participació dels terrassencs i les terrassenques, un referent per a la ciutadania i despolititzats. Per aconseguir-ho, diuen que cal una reflexió prèvia a l'aprovació del reglament dels serveis públics municipals de comunicació audiovisual que ara s'està discutint en comissió. En la primera sessió d'anàlisi d'aquest document, Ciutadans ha de detectat, diuen, una manca de reflexió sobre la situació actual. La sostenibilitat econòmica, l'audiència que tenen i el grau de satisfacció respecte a la programació del cinema, la ràdio i la tele per fer d'aquests mitjans públics locals d'interès i d'utilitat pel conjunt de la ciutadania, entre altres qüestions. Per altra banda, Ciutadans denuncia un excessiu grau de politització d'aquests mitjans i ho demostren denunciant l'àmplia representació dels partits polítics en les vocalies del Consell Consultiu. En definitiva, tenim la impressió que es vol convertir aquest Consell en una caixa de ressonància, en una amplificació del ple municipal. I aquesta manera d'enfocar el Consell és justament una manera de polititzar-lo i de no entendre quina ha de ser la funció dels medis de comunicació audiovisuals d'aquesta ciutat. Per a Ciutadans, la moció que es debatrà al ple de febrer vol ser un pla de futur pels mitjans de comunicació públics locals. Por lo tanto, una apuesta de futuro, una apuesta por la calidad, una apuesta para que el Canal Terrassa y la red municipal sean unos medios de comunicación referentes para los ciudadanos y una apuesta también sobre todo, y en la línea comentada por el compañero
de que nos estamos posicionando muy críticos sobre lo que será el reglamento de comunicación, en la línea de que sea un canal Terrassa y una radio municipal absolutamente despolitizada. González també ha avançat que la moció de febrer demana la realització de dues enquestes, una a la ciutadania per veure el seu grau de coneixement de la programació de la tele, la ràdio i el cinema, la segona als treballadors, per conèixer les seves opinions, les seves pretensions i aspiracions. La segona part de la proposta de resolució farà referència a la manera de com s'hauria de fidelitzar el públic del cinema Catalunya, única part de la societat municipal sostenible gràcies a la venda d'entrades, i com potenciar els serveis a tercers per finançar la tele i la ràdio. Com a idea, Ciutadans proposa fer programes per a productores externes, llogar espais i millorar les sinergies amb l'Escola de Cinema i les xarxes de mitjans públics i privats de la resta de Catalunya. Els treballadors de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya faran aturades coincidint amb la celebració del Mobile World Congress de Barcelona, el Congrés de Telefonia Mòbil. En concret, el Comitè d'Empresa de Ferrocarrils ha convocat diverses aturades parcials durant la setmana entre el 22 i el 25 de febrer. Les aturades estan convocades entre 8:15 del matí i 11:15 i entre 6:15 de la tarda i 9:15 del vespre. Serà durant els dies 22, 23 i 24 de febrer. La jornada del 25 de febrer es preveu una aturada parcial entre les 12 del migdia i les 4 de la tarda. La representació dels treballadors reclama a la direcció de l'empresa la negociació d'un nou conveni per un període de 4 anys que doni estabilitat i minimitzi l'impacte acumulat després de 6 anys d'ajustos salarials. El Banc de Sant ha lliurat aquest divendres avui el Premi de la Campanya de Sant Valentí. L'ha guanyat Maria Rosa Núñez Martín. El premi, un dinar o sopar per dues persones al restaurant Tapinyes Tradicional davant del Teatre Principal. El nom de la guanyadora ha sortit d'un sorteig quan han entrat totes les persones que han donat sant del 25 de gener fins ahir dijous. Han fet el lliurament Maria García, del restaurant Tapinyes Tradicional, i Maria del Mar Pujol, del Banc de Sant Mutua Terrassa. El Banc de Sant és obert de dilluns a divendres, recordem, de 8 del matí a 8 del vespre. El sombrero de copa. El sombrero de copa. Pues tú imagínate, va a servir entre las pamelas, el sombrero de copa. Terrassa tornarà a dedicar unes jornades gastronòmiques al cigró menut. Aquest any, com a novetat, el cigró anirà acompanyat del bacallà. A banda dels menús, també s'ha incorporat la tapa per oferir més opcions al consumidor. El menú val 10,90 € i la tapa 2,90 €. Es podran trobar a 22 establiments fins al 6 de març. Del 12 de febrer al 6 de març, Terrassa torna a dedicar unes jornades al cigró menut, un producte autòcton i de qualitat i que fa uns anys que ha recuperat i reivindicat la Fundació Agrícola Sant Galderic. De la mà de Terrassa Gastronòmica, els mercats municipals i el Gremi d'Hostaleria, aquest cop les jornades del cigró menut es presenten amb dues novetats destacades. La primera és la combinació amb el bacallà. Bueno, el bacallà, tot i ser un producte que no és de la terra, es considera de la cuina catalana. És curiós, però sí, llavors nosaltres vam notar que havíem de fer canvis, no? I volíem introduir un producte. Llavors, bueno, doncs vam triar el bacallà com si hem pogut triar un altre, perquè creiem que és un producte que lliga molt amb el cigró i que també és fàcil de marinar, no? En segon lloc, a banda dels menús, també s'ha incorporat la tapa per oferir més opcions al consumidor. El menú val 10,90 €, la tapa 2,90 €. Es poden trobar a 22 establiments de la ciutat. Ens podem sentir orgullosos, no?, d'aquest esforç conjunt, no?, dels mercats, dels gremis d'hostaleria, dels agents que formen aquesta Terrassa Gastronòmica, de la Fundació Sant Galderic, perquè, en definitiva, el que estem és abocant a la societat de Terrassa aquest producte de qualitat i de proximitat. La Fundació Sant Galderic, impulsora del cigró, també ha explicat el treball que s'està fent amb un altre producte poc conegut, però del país i amb moltes qualitats nutritives, la col brotonera. Bé, doncs estem fent un procés de millora i selecció genètica
És un procés doncs, que es tracta d'anar seleccionant les plantes que veiem més interessants des del punt de vista agronòmic, que tenen millor producció, que es comporten més bé amb cultiu i que després tenen el gust i les característiques organolètiques que considerem més interessants. El 5 de març, dins de les jornades del Segro Menut, el Mercat de la Independència oferirà plats cuinats amb la col brotonera. L'estelada, la bandera independentista catalana, la va crear el barceloní Vicenç Albert Esteller l'any 1918. En aquests gairebé 100 anys ha estat visible en la societat catalana de forma irregular, però en els darrers 10 anys ha viscut un auge espectacular. Aquest dijous s'ha presentat al Centre Cultural Vicenç Albert Esteller, creador de l'estelada, una biografia d'aquest militant nacionalista català publicada per Rafael Dalmau Editors. El volum l'han presentat els autors del llibre, Joan Murray i Fermí Rubiralta, l'historiador i editor Rafael Català i el president de la Fundació Reixida, Joan Marc Passada. En el mateix acte, organitzat per Òmnium Cultural Terrassa, aquesta fundació ha presentat l'obra Primera Ruta per la Independència. Per tant... Diumenge a les 12 del migdia el Terrassa Futbol Club i la Unió Esportiva Sant Andreu jugaran una veritable final per aspirar al play-off. Els agarens estan a 11 punts de la plaça de la quarta plaça i els quadribarrats a 9. S'espera un gran ambient al Narcís Sales amb prop de 2.000 persones, ja que els dos clubs han regalat entrades als seus socis. El Terrassa Futbol Club afronta aquest diumenge una nova final. Visita el Sant Andreu, un altre dels equips que aspira a ficar-se en llocs de play-off descens. Dos punts separen agarencs i quadribarrats i pràcticament no hi ha marge d'error si encara volen veure de prop la quarta plaça. Els de José Luis Duque estan a 11 punts i els barcelonins a 9. Després de coronar la victòria en dos partits, el tècnic del Terrassa creu que toca sumar de 3 en 3. Y yo creo que de los últimos 3 partidos hemos estado más cerca de llevarnos 9 puntos que 2 de los que realmente nos hemos llevado. Pero ya son todo finales. O sea, nuestro crédito, dijéramos, a nivel de resultados se ha acabado. Porque, claro, si queremos aspirar a estar entre la zona de playoff, hay que sumar de 3 en 3, ¿no? Entonces, pues bueno, el límite de error ya no existe, como aquel que dice. El Sant Andreu porta dues victòries consecutives, la darrera al camp del Granollers per 1-3. S'espera un gran ambient a les graderies del Narcís Sala, ja que el club barceloní ha regalat 2 entrades a cada soci. El Terrassa també ha convidat els seus i es calcula que unes 2.000 persones podrien veure aquest partit. La verdad es que creo que hoy en día un Sant Andreu-Terrassa es de lo mejor que pueda haber, ¿no? En la tercera división. Y yo creo que ya todo el mundo ha visto durante la semana de lo que el Sant Andreu es consciente, ¿no? El Sant Andreu ha puesto entrada gratis a los socios, nosotros hemos puesto entrada gratis a los socios. Es que ya te estás jugando el todo por el todo. Entonces yo me espero un partido seguramente tenso, igualado y que, bueno, y que en cualquier momento se puede romper porque a los dos necesitamos la victoria. Jou i Àngel de la Torre, per acumulació de targetes, es perdran aquest partit. La vacant a l'eix de la defensa la cobrirà Borges, que ja ha complert el seu partit de sanció, formant parella amb Javi González. Una altra de les peces claus per a Duque, Xavi Boniquet, també hi serà després de no jugar al derbi per sanció. Maldonado i Merchant estaran disponibles al recuperar-se de les seves molèsties. Sergi Carrero Romera serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. No deixem el Terrassa perquè un dels seus jugadors, el lateral Samu Pérez, ha viscut en primera persona el drama dels refugiats que arriben cada dia a l'illa de Lesbos. Pérez forma part del grup de voluntaris de l'ONG de Badalona Proactiva Open Arms, que fa mesos que ajuda als refugiats a l'illa grega. Ens ha explicat la seva experiència durant els dies que hi va ser el mes de gener i el que ha après d'aquesta dura vivència. Samu Pérez és un dels components de la primera plantilla del Terrassa. Aquest lateral de 26 anys, resident a Sabadell, va arribar ja començada la temporada. Va acceptar l'oferta de David Pirri, entrenador en aquell moment de la banqueta garenca, que el coneixia bé de la seva etapa al castellà. No ha tingut molt protagonisme a l'11 titular, però aquests darrers dies ha passat a la primera plana mediàtica. Samu es va treure aquest estiu un curs de socorrisme i primers auxilis. L'empresa per la qual treballava va decidir crear l'ONG Proactiva Open Arms i molts dels seus companys van marxar a l'illa grega de Lesbos per ajudar els refugiats sirians que fugen de la guerra. El jugador del Terrassa va ser un d'ells. No s'ho va pensar dues vegades el passat mes de gener quan van demanar la seva col·laboració.
assenyala que el drama que es viu a l'illa grega no té res a veure amb el que arriba a través de la televisió. Para nada se parece a lo que se ve en la tele. En la tele se ve a lo mejor un minuto de imagen y ves una barca llegar, pero llegan muchas barcas. Llegan botes y uno detrás de otro. A lo mejor hay días que hace mal temporal y viene algún bote menos, pero cada día llegaban. Y días de mal tiempo que se han arriesgado y han salido a mar con el bote. Y es una lancha neumática con un motor que a lo mejor ya es de tercera mano, no, ya ni de segunda. Imagínate, van desesperados y muchas veces van tan desesperados que la mochila que llevan ahí, imagínate lo que pueden llevar, una mochila toda su casa, toda su ropa, y la dejan, a veces la dejan en la barca mientras ellos estén a salvo, su hijo está a salvo, su mujer está a salvo, ya se conforman. L'experiència que ha viscut al lateral del Terrassa l'ha fet valorar més les coses. Ostras, la experiencia de valorar, ¿no? Lo importante, de valorar lo importante en la vida, ¿no? Lo material, toma allí un segundo plano total. Allí lo importante es la vida, porque es lo que les corre peligro a ellos y lo que quieren salvar. Te llevas una dosis de realidad, ¿no? y una cura de humildad. Samu diu que tornarà a Lesbos perquè aquesta situació no té solució immediata i demana a la comunitat internacional que es posi a treballar. Nosotros como mucho podemos ayudar. Nosotros no tenemos el poder, tenemos un poco el poder de cambiar, pero no todo. El que tiene el poder es el que tiene la responsabilidad y lo están dejando pasar. Que vean lo que está pasando en el mundo, que es bastante serio, porque es guerra, es una guerra. Están escapando de una guerra que mañana puede ser aquí. Diumenge, al Narcís Sala, el Sant Andreu posarà una guardiola a tribuna i a general per recaptar fons per aquesta causa. Parlem ara de waterpolo. El Mediterrani serà el rival del Club Natació Terrassa als quarts de final de la Copa del Rei de waterpolo. Així ho ha determinat el sorteig que s'ha fet aquest dijous a Sabadell, escenari de la competició que començarà el 4 de març. Precisament els anfitrions ho tindran cru perquè els ha tocat l'Atlètic Barceloneta. El Club Esportiu Mediterrani serà el rival del Club Natació Terrassa als quarts de final de la Copa del Rei de Waterpolo, competició que es disputarà del 4 al 6 de març a les instal·lacions de Can Llong del Club Natació Sabadell, club que ja està immers en el seu centenari. Aquest dijous al matí s'ha fet el sorteig a la ciutat vallesana. No hi ha un favorit clar entre garencs i barcelonins i s'espera que sigui un partit de màxim equilibri. Jo crec que no n'hi ha. Aquí l'únic favorit que hi ha històricament és el Barceloneta, per totes les Copes del Rei que ha guanyat seguides. És l'únic que ho té. I després aquí la resta doncs, intentarem lluitar doncs, per arribar a la final o bueno, per ficar les coses més complicades a partit a partit. O sigui, cada partit és un món i en cada moment doncs, et trobes partits completament diferents. Sí que espero doncs, això, amb el medi com que ens coneixem, espero un partit doncs, amb pocs gols, sobretot, perquè som dos equips que ens coneixem molt, tenim bones defenses, dos bons porters. Aquest any hem tingut sort perquè portem dos o tres anys que ens tocava Barceloneta a primera ronda i vulguis o no es fa dur i bé, aquest any ens ha tocat Terrassa. La veritat és que ells estan fent una gran temporada i per classificació a priori hauríem de ser favorits, però el que et demostra aquesta lliga és que a part de lo millor els dos equips que estan a les dues posicions capdavanteres, els altres hem tret tots resultats molt parells, amb la qual cosa jo crec que es veurà una copa molt, molt atractiva i molt maca. Els de Didac Covacho han evitat en aquesta primera eliminatòria els dos candidats al títol, l'Atlètic Barceloneta i el Sabadell, que es veuran les cares en el plat fort de l'eliminatòria de quarts. Això sí, tots dos estan en el mateix cantó del quadre, per la qual cosa els agarencs es trobarien els mariners o els anfitrions en cas de passar ronda. Per altra banda del quadre es preveu dues eliminatòries de quarts de màxima igualtat entre Barcelona i Sant Andreu i entre Mataró i Real Canoe, aquest últim l'únic equip no català de la Copa. Dos curts de l'escac estaran als festivals de cinema de Berlín i d'Austin als Estats Units. D'una banda, en l'Azotea de Damià Serra participarà en la secció Berlin Generation del certamen alemany. D'altra banda, Víctor B, d'Ian Garrido, ha estat seleccionat per participar al South by Southwest de la capital de Texas. Dos curts de l'escac estaran presents en festivals de cinema internacionals. D'una banda, en l'Azotea, de Damià Serra participarà en la secció Berlin Generation de la Berlinale. Aquest treball va obtenir el premi La Noche del Corto Español a la Seminci, al Festival de Cinema de Valladolid. És el primer treball de Serra, graduat a l'escac en l'especialitat de direcció.
El Festival Internacional de Cinema de Berlín ha començat aquest dijous i tindrà lloc a la capital alemanya fins al proper dia 21. D'altra banda, Víctor XX de Ian Garrido ha estat seleccionat per participar a South by Southwest d'Austin. Explica la història d'un noi transexual que viu en un petit poble de pescadors. El curt ha tingut un gran recorregut en diversos festivals. A Cannes va obtenir el tercer premi de Cine Foundation i en certàmens nacionals reconeixements als premis AC Cannes o a l'Almeria en Corto. South by Southwest tindrà lloc a la capital de Texas de l'11 al 19 de març. Des de l'Escola de Cinema, SCAC Films produeix i promociona la producció acadèmica del centre. D'aquesta manera vol possibilitar la incorporació dels joves talents a la indústria, destacant la seva excel·lència i capacitat d'innovació. ¿Por qué no me cogí el teléfono? L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, s'ha reunit aquest matí de divendres amb el productor Josep Amorós i el cineasta local Antoni Verdaguer. Josep Amorós és responsable de la productora Bit Producció, membre de l'Associació de Directors de Producció Espanyola, de l'Acadèmia de les Arts Cinematogràfiques Espanyoles i del Col·legi de l'Audiovisual Català. Per la seva banda, Antoni Verdaguer és director de cinema i ha dirigit pel·lícules com La Taranyina o Habanera. El productor i el cineasta han exposat a l'alcalde els seus projectes audiovisuals en una reunió que s'ha fet a la seu d'alcaldia. Ballar ha estat acompanyat del tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la ciutat, Amadeu Aguado, i del regidor de Cultura, Jordi Flores. Parlem ara de música. L'ensemble de saxòfons del Conservatori ha portat aires populars a l'auditori. Els joves músics, dirigits per Narcís Argemí, han interpretat un repertori que ha anat des d'una samba del Brasil fins als musicals de Broadway, passant per la música tradicional irlandesa. L'ensemble de saxòfons del Conservatori de Terrassa es va formar el curs passat. L'integren 12 saxofonistes de grau professional i ensenyament avançat i aquest dijous han portat a l'Auditori Municipal el concert anomenat Aires Populars. Els joves músics han interpretat un repertori format per obres d'ambients populars, des d'una samba del Brasil fins als musicals de Broadway, passant per la música tradicional irlandesa. Els solistes són Jan Julià, Maria Torres i Caral Vivó. L'ensemble de saxòfons, dirigit per Narcís Argemí, ja va portar aquest concert fa uns dies a Cervera, amb un notable èxit. L'aula de saxos del Conservatori és una aula molt activa que està preparant per aquest curs un viatge a París. El concert de l'ensemble forma part del 29è cicle de concerts del Conservatori. Tot i que amb l'enterrament del Carnestoltes el dimecres de cendra es posa fi a la celebració, aquesta setmana encara es fan algunes activitats relacionades amb la festa. El Centre Cívic Municipal Alcalde Morera, el Club de la Gent Gran de Can Palet, ha organitzat un ball de disfresses. L'acte ha comptat amb un mestre de cerimònies que ha animat els participants a seguir les passes d'una coreografia. Alguns han aprofitat l'ocasió per gaudir de les disfresses durant aquests darrers dies de la setmana. D'altres, simplement, han aprofitat l'ocasió per gaudir d'una bona estona de ball. Aquest dissabte 13 de febrer és el darrer dia de l'exposició que, sota el títol de Beat, presenta l'artista Rat Soriano a l'estudi Tigomigo, al carrer del Vivaret. Vaixells enfonsats, algues i tempestes, vides trencades, peixos desconeguts envaeixen la sala d'art egarenca. L'artista proposa un recorregut a través de tres espais diferenciats. D'una banda, 5 pintures acríliques, en les quals s'aprecia la violència, el misteri i la força destructora d'un oceà. Però la mort no és un punt final. Ens ho recorden els 4 gravats realitzats amb la tècnica japonesa de Gyotaku. L'exposició finalitza amb 2 instal·lacions. Un vaixell descansa, vençut per les ones, en el fons del mar. El bàtec del seu cor, cansat, ocupa el centre de la sala. Recordeu que podeu veure aquesta mostra fins aquest dissabte. Amb imatges d'ella ens acomiadem. Teniu més notícies al terrassadigital.cat i a les xarxes socials. Que vagi molt bé i que passeu un bon cap de setmana. Fins dilluns. Bona tarda.